Papa, bueno, que t'hem dit de venir a sopar perquè jo i en Ferran estem cardant a pèl molt i molt fort i, bueno, estem buscant tenir una criatura. Oh, fantàstic! Quina bona notícia! Estic molt content. I què? Quantes vegades et penses petar la meva filla? Ho estem buscant. Em petarà la figa 2 vegades al dia. Hem quedat així, sí. 2 vegades? No, i ara? A veure, has de petar la meva filla 4 vegades al dia. O millor, 5 vegades al dia. I sobretot, a pèl i molt endins. D'acord, ja li cardaré ben endins, doncs. Molt bé, molt bé. I, per cert, allà sota de quina mesura de cigala estem parlant? Papa, no, com t'he dit, estem buscant tenir una criatura. Sí, ja, molt bé. Sí, però escolta, mira, parlem seriosament. Mira, ella és la meva filleta estimada. I com m'assabenti que no li endinyes bé, quedaré molt decebut amb tu. Entesos? Entesos, ja li cardaré ben cardada, doncs. Molt bé, perfecte. Fantàstic. D'això puc anar a pixar un moment? Home, però quina manera de parlar és aquesta? Perdó? Home, estem sopant a la taula, eh? Què passa, que no t'han ensenyat educació a tu o què? Sketches! Ai, papa, per què no li expliques com em va buscar a mi? Escolta, a la seva mare, 4 potes, l'agafava del cabell Què i dius? nyanganyaca 15 vegades. Què dius? No 4, 15! Sí. Hem de fer així, carinyo. No ho sé, amor, però... Sí. És que cabron.